Vostè, abans d'arribar fins a aquesta cadira, avui s'ha creuat amb la gent de seguretat de TV3, ha passat per les mans de les maquilladores i de les perruqueres, s'haurà creuat amb càmeres, amb periodistes, amb realitzadors, ara em té a mi al davant. Què ho fa? Que pensi que la gent que treballem a TV3 no som normals. No, jo no m'ha... Sí que és cert que jo vaig utilitzar aquesta paraula, té un problema d'imparcialitat molt seriós, TV3 i els mitjans de comunicació... No hi ha cap estudi seriós que se'ns hagi presentat que això ho pugui sostenir. Bueno, aquesta és una qüestió que és opinable, que és subjectiva. TV3 és de les poques televisions que s'auditen mensualment amb un informe de paràmetres de qualitat per l'informe JGFK, que és la companyia d'investigació més gran d'Alemanya i la cinquena d'Europa, i en cap cas, i són públics, vostè els pot consultar, surt com una televisió que no sigui imparcial. Però a mi no em sembla que un programa infantil es tingui que explicar què són o deixen de ser els presos polítics. Per tant, és una qüestió subjectiva. Creu que s'ha d'aïllar els nens del que passa en el nostre entorn més immediat? Segura que s'ha repassat aquest reportatge que va ser polèmic de l'Infoca i en cap cas assumia la tesi de presos polítics, sinó el que explicava el reportatge és hi ha algú que ho considera que són presos polítics i hi ha d'altres que no, que és el que està passant, no? Està passant això. No està passant això. Sí, hi ha gent que creu que són presos polítics i gent que creu que no. Senyora Heredia, sí, però no està passant això sota el nostre punt de vista. Ara el tema és, aquest comentari està fet perquè pensa portar-ho al programa electoral o perquè en aquell moment, no sé, vostè va decidir que això... Jo penso portar al programa electoral que volem refundar els mitjans de comunicació. Què vol dir refundar-los? Doncs canviar-los, canviar... En quin model? En quin model? Doncs un model que sigui una mica més imparcial. Com quin? Un model que doni veu... Miri, jo sap quina... Com quin? Posi'm un exemple. Jo li poso un exemple. Jo vull una TV3 i una Catalunya Ràdio que siguin com la societat catalana. Em sembla que els missatges subliminals que es llencen des dels mitjans de comunicació públics no són admissibles. Com quins, senyor Albiol? Li dic perquè és que jo estic 4 hores en directe en un programa de televisió des de la televisió pública cada matí. I, per tant, d'alguna manera està parlant de la feina, per exemple, que jo faig al capdavant d'aquest programa. Quin és el seu programa electoral pel que fa als mitjans públics catalans? Canviar els mitjans de comunicació, canviar la programació, canviar els criteris de direcció, canviar els criteris en què s'escolleixen els òrgans de direcció. Doncs anem aquí, perquè justament la reforma de la llei que està en vigor, que justament el que va fer és reduir el consens que feia falta al Parlament per triar els òrgans de govern, es va aprovar gràcies a l'abstenció del Partit Popular. És a dir, que això que vostè critica té el seu vistiplau, senyor Albiol. Li estic parlant de l'any 2012, jo. Imagini's, si fa temps que hagués pogut potser vostè qüestionat com es triaven els òrgans de govern. I quan comença, doncs, 12, no? Però qüestiona o no qüestiona la manera com es trien l'òrgan de govern d'aquesta casa? Jo sí que sí. I com és que li va donar suport a l'última reforma? Jo no li vaig donar suport. Escolti'm, vostès es van abstenir. Com creu que s'hauria de triar, per exemple, el director de TV3? A mi em sembla que s'hauria de triar amb criteris més tècnics. Amb majoria absoluta al Congrés dels Diputats per triar el director de Televisió Espanyola amb aquests mateixos criteris, per què no ho han proposat mai? Miri, sí, ho hem proposat, que en el Parlament de Catalunya es va sometre a votació i no tan sols el partit, sinó la majoria del Parlament va reprovar aquest nomenament. No, però això és una reprovació. Jo li estic demanant una refundació real, que òbviament es pot discutir, i dir, escolti'm, el director dels mitjans públics es tria per mèrits i per concurs públic. Això fins ara... És opinable, oi que sí? Sí, però això fins ara vostè no ho ha proposat mai. Per Televisió Espanyola, per què no ho ha proposat mai? Perquè a mi no em correspon. Però si tant el preocupa el seu partit, per què no hi ha hagut aquest debat? Perquè, senyor Albiol, si realment fos una preocupació, vostès han tingut anys de majoria per fer-ho. Però si, escolti, si a mi l'únic que em preocupa... La denúncia no hauria de venir amb dades, senyor García Albiol. Anem a veure, la denúncia... No amb un em sembla, amb un editorial... Em sembla, no. És que li dic perquè el director de Sant Cugat Televisió Espanyola també és un cap de premsa del Partit Popular. No. Ah, no? No. El senyor Eladio Jareño no ha treballat mai al PP? No, és el director de televisió, no està a Sant Cugat. Bueno. Sí que ha treballat al PP i que té a veure. No, home, a vostè li sembla que és... A mi que hagi treballat una persona amb un partit polític o no, tant se me'n fa. A mi el que em preocupa... Com que abans denunciava el director de TV3 per activista... No, però senyora Heredia, del Partit Popular... I això és imparcial? És a dir, el fet que algú que hagi treballat per al partit com a professional després dirigeixi un mitjà públic, sí. Vostè m'està dient que les persones que treballen en un partit polític després no poden estar dirigint un mitjà de comunicació públic? És que vostè m'ha dit que no, perquè havia de ser per concurs i per mèrits. Imparcial. Llavors, que hem aprovat unes oposicions per treballar aquí, perquè o ens està tractant de fanàtics o ens està tractant de que som titelles a les ordres de no sé què. És a dir, aquesta entrevista a mi no me la dicta ningú, senyor Albiol. No, faltaria més, i com que estem en unes, no ho pot. Mirarem quan estigui el programa electoral del PP publicat, que entenc que ho veurem en els pròxims dies, quin és exactament el model que vostè proposa, perquè no hi ha hagut manera que tampoc millor fins i tot el concretés per mirar-lo.